Bueno, el meu nom és Vicente Suig, el Xoc. Faig el paper de Lola. Soc una xica, que són 4 amigues, mira, i estem fent així en el boato que mos ha dit la xica esta que li falten i nosaltres pues vulguem col·laborar amb les xiques. Entonces soc una xica prou formal però calentona, però i què més, jo no sé ja què dir, però com tinc les amigues que també són bromistes, follonores, mira, i passem uns ratos en casa fabuloses. Fem unes pastetes, riguem, posem pel·lícules porno, ai, se ho passem, que escalfem com a xotes totes les espraes. I mira, i a veure si a la gent es agrada esta obreta que anem a fer, que crec que està molt boniqueta, i la gent s'ho pot passar molt bé. I així, pues, esperant a veure el que passa, si mos és bé, bé, i si no, pues farem el que puguem. I així s'acaba l'actuació, no? Ala, pues, ala, adiós, hasta después de festes, si estem bé.